he mort el llop. Terra Baixa, Àngel Guimerà. Mireu, tot això que veieu, tot és de l'hereu Sebastià. La caseta on viviu, l'ermita, el mas, el molí, i tot això que sembla un poblet, tot és de l'hereu Sebastià. I espereu, si caminéssiu d'avui fins demà, encara tot seria de l'hereu Sebastià. Ell és l'amo de tu, de mi, de l'ermità i de la Marta. La meva mare era cega. Ella i jo captàvem. Recordo que ens posàvem a les escales d'una església que tenia una porta que semblava que no s'acabés mai d'alta que era. No he sapigut mai qui va ser el meu pare. Un dia va venir a captar amb nosaltres un home. Amb el temps va acabar vivint amb la mare. Ells dos se pegaven i reien. Passaren els anys i un dia la mare no es va llevar. I als peus del seu llit plorava aquell home. Per això vaig saber que no era cego, perquè plorava. La mare s'havia mort i jo em vaig quedar tan sola. I quina cosa més estranya, aquell home tan callat i fred amb mi es va trobar que m'estimava com un pare. I no sabia consolar de la mort de la mare, que es va quedar estirada amb la mà estesa, que semblava que encara anés a captar a l'altra vida. Un dia vam saber que recollien els pobres per tancar-los i vam marxar de Barcelona. Caminàrem molt de temps fins que ens ficarem per aquestes terres. S'aixecà de cop una forta nuvolada i començà a caure pedra. Vam anar a guarir-nos a la masia, que hi havia més a prop, que era del Sebastià. Allí al porxo hi havia molts homes i dones i tothom reia amb els meus ditxos. Van voler que ballés i jo ballava i ballava i l'amo em mirava i em mirava. Jo tenia 14 anys i el Sebastià ja rondava els 30. Què podia fer? Una cria de 14 anys sense ningú per sostenir-se. Què podia fer jo? Fugir cap a on? Matar-me. Si matar-se és pecat i fan tanta por morir-se, jo era tan nena i es neix per viure i no per morir de seguida. Ara tinc el Manelic. És aquí el Manelic! I tant que hi soc aquí, i com una daina que he vingut corrent. I no pas per tu, sinó per ella. On és? Que no surt la Marta? Marta! Aquí és guapa la Marta, És guapa, és guapa. I tant, sí, i tant, és guapa i fresca, i de llonses. Bueno, mentre ella es clenxina allà dins, si voleu us vaig explicar una mica com s'ha enguiponat això que mos aparellessin. Que estàs trist. Jo? No. Sí que ho estàs, i saps que t'han donat una muller rabiosa. I qui ho diu que és rabiosa? No sé, la gent, parlen. I què diuen? Nori, digue'm. Diuen, pobre Manelic, com l'altra vegada. Pobre Manelic. Mis amoroso, se chanto e chante paperio, chanto per mio, che es da duende io. Manelic! Diuen que el món és molt dolent. Tu creus que el món és molt dolent?
El món de la terra baixa prou. El de muntanya no. Potser ho és perquè allà dalt no hi ha homes.